Bueno, per acabar, vull agrair doncs, al museu haver-me cedit a l'espai, a l'Ajuntament, per ajudar-nos a fer la difusió d'aquesta exposició en el marc del Vic Capital de la Cultura Catalana. I també molt especialment a la Romer Riera, a l'alumnat de primer d'Arquitectura Efímera, doncs, que han estat els responsables, s'han ocupat del que seria el disseny de l'espai expositiu. A la MEI, que explicarà una mica doncs, la feina que han fet doncs, amb els alumnes d'Arquitectura Efímera. A veure, ha sigut una experiència fantàstica. Des de dimarts estem dormint al museu. Tots els d'Arquitectura Efímera, quan se'ns va plantejar fer aquest projecte a l'inici de curs, ens hi vam agafar, perquè vam dir, dins la programació de curs hem de fer el muntatge d'una exposició. Poder fer una exposició real, entendreu que és molt pedagògic. Aquí s'ha pogut fer d'una manera molt especial. Hem tingut la col·laboració d'uns grans mestres, uns gats vells, com són en Jordi. Ens ha ensenyat a il·luminar les peces. Això no s'aprèn als llibres, eh? Aprendre a il·luminar in situ, a que aquella peça no perdi el caràcter que vol que tingui l'artista, és molt important. La col·laboració de l'artista, ens ho vam passar bomba fent fotos, sabeu el que pot suposar amb aquestes models, era fàcil, no? Però patim perquè tots sortissin bé. Aconseguir una foto de 6 artistes que tots surtin guapos, no és fàcil, eh? Ben il·luminat, ho sabem, sí o no? Bravo. Hem conegut una gran persona, eh? Grans persones, perquè sense ells ens ho ballàvem, eh? Aquí hi havia balls de peanyes, aquesta l'hem demanat nosaltres. Ignasi, ai, en Jordi, no, les tinc reservades per la MEI, això és brutal. No m'hi he trobat mai, en aquest sentit. Molt bé, els alumnes han estat encantats de poder parlar amb cada artista. Això ha sigut un feedback molt maco, ells ho deien, que cada un amb aquella il·lusió ens explicava el que volia per l'exposició perquè s'ha intentat mimar molt. Amb gent que comença, és el primer any, Arquitectura Efímera és el primer any que han muntat ja aquesta exposició. Té una elegància extrema, ja ens ho direm. Gràcies. Jo volia treballar la idea de la pèrdua. Primera perquè em surt d'un poema que després us llegiré, de l'Elizabeth Bishop, que és una reflexió sobre la pèrdua. La nostra societat té molt mal vist la idea de la pèrdua i en canvi és molt necessària, és comuna, no és intrínsecament dolenta i està per tot arreu i és necessària, com deia, no? Per tant, el projecte gira al voltant sempre de la idea de la pèrdua. L'art de perdre no és massa complicat. Tantes coses semblen posseïdes per la propensió a perdre's que la seva pèrdua no és cap calamitat. Perd alguna cosa cada dia. Accepta el sobresalt del clauer que s'ha extraviat de l'hora que s'ha fos. L'art de perdre no és massa complicat. Després, prova de perdre'n més.
i amb més celeritat, llocs i noms, i on vulguis que guardes el deler de viatjar. Res de tot això no és cap calamitat. Vaig perdre el rellotge matern i guaita, l'última o la penúltima de les tres cases que més vaig voler. L'art de perdre no és massa complicat. D'una classe de pintura, de dibuix artístic, quan vam fer el cos humà amb models. I aquí em vaig començar a interessar amb els rostres, l'anatomia, els músculs, i vaig començar a aventurar-me després amb la pintura. I a l'hora de fer el projecte final vaig pensar, per què no fer els quadres, passar-los a escultures? I d'aquí vaig començar i intentant mostrar detalls com venes i coses, per això es diu el subrostre. Després, a partir d'aquí, vaig voler ja passar amb més volums i vaig anar fent aquestes maquetes de rostres, també amb absència, molt simplificats, però mostrant-lo. Projecte final de ceràmica artística. Us volia agrair al meu tutor, en Pep Madrenes, en Ferran i la Rosa, que m'han assessorat, i a l'Escola d'Art de Vic. Bé, doncs el projecte va començar ja temps enrere, amb aquest dibuix d'unes peces que havia fet a ser unes peces de joieria. Que us volia dir, sobretot, tots l'equip de ceràmica, que sense ells sempre m'han desenfornat, m'han fet peces fora d'hora, m'han ajudat i... A part dels bruixos, l'obertura d'això, que serveixin les peces, és bàsicament perquè el material de roba té un encongiment diferent quan el posem sobre... En funció de quin tipus de teixit treballava, sucat amb la porcellana, l'aplicar-lo aquí té diferent encongiment i això feia, per exemple, aquesta peça la vaig fer 4 vegades perquè era una peça que la tela li donava tota la volta. Llavors, cada cop se'ns trencava aquí, es trencava pel mateix punt, fins que aquesta ha quedat bé perquè vam fer uns talls aquí d'obertura i ha fet que tingués espai per poder fer l'encongiment. Que he utilitzat per fer-me el projecte final. Thank you.
expressió així com simbòlica de la flor que es diu Spectabilis Crocus, Spectabilis o alguna cosa així, i és la flor que és el símbol nacional de Nigèria.